Llaveu-vos amb desodorant Williams i aneu-vos-en a dormir tan frescos. Coesa, des de tots els seus establiments, està present en aquest primer dia de televisió catalana. I els hi recorda, compri a Coesa. No pagui més en un altre lloc. He tornat a Nenuco, com quan era una nena. Perquè Nenuco ha creat un xampú per a tot tipus de cabells. Un Nenuco per a tots. I puc usar-lo cada dia, perquè neteja a fons els meus cabells sense danyar la seva protecció natural. Xampú Nenuco. Cabells feliços. Aquí dentro cada uno cumple con su misión. La sal especial Calgonit prepara el agua para el lavado. El detergente Calgonit limpia profundamente toda la vajilla. El abrillantador Calgonit la seca y le da brillo. Los tres juntos forman el sistema más recomendado para cuidar su vajilla tanto como su máquina. Sistema Calgonit, el que más brilla en Europa.